El Parc de la Font de les Oques de Manresa inaugura una nova escultura cedida per Dolors Ponsà, una manresana propietària d'aquesta obra que ha decidit donar-la per celebrar el seu 90è aniversari, amb la intenció de rememorar les àvies que portaven els seus nets i netes a donar menjar a les oques que habitaven en aquest parc durant els primers anys del segle passat. És en record de tots els avis i iaies que també ens acompanyaven aquí a berenar a les tardes. Com aquí n'hi ha diversos encara que ho recorden i havien vingut. L'Ajuntament de Manresa és qui ha rebut aquesta escultura, ja que, segons un conveni signat, la donant es compromet a atorgar el caràcter perpetu i sense restricció d'ús a aquesta obra que és de l'artista manresà Josep Barés. Per altra banda, el consistori ha acceptat instal·lar-la i conservar-la en la via pública. La ciutat la fan les persones i la fa el patrimoni. Les persones, el capital humà, és l'actiu més important que té una ciutat, perquè són els que li donem vida, i ella, amb els seus 90 anys, ha fet molt per la nostra ciutat. Aquest capital humà fa possible que la ciutat tingui un patrimoni que, en aquest cas, respon una tradició. L'alcalde de Manresa, Valentí Junyent, juntament amb la regidora de Cultura, Anna Crespo, van assistir a l'acte d'inauguració on Agnès Torres va dedicar una glosa a la donant Dolors Ponsà.